En altres mos interessa saber què pensa vostè i m'agradaria que fos clar, m'agradaria saber si va en contra de les seves pròpies decisions i els seus propis principis, si això ha estat un xantatge o simplement vostè ha canviat de partit. Jo estic a favor de que els que poden autoritzar els camps de golf, que són ajuntaments i consells, si troben que s'han de fer, s'autoritzin. Jo estic a favor de que se puguin fer camps de golf a zones que no estiguin protegides i sempre i quan se facin i s'arreguin amb aigua depurada. I jo, com a conseller de turisme, penso que el golf és un bon producte turístic per les Illes Balears.